Equador va sortir el primer cas oficial a finals de febrer. A partir d'allí ha sigut com un degoteig de mesures. Llavors sí que hi va haver la primera emergència sanitària al cap de 15 dies gairebé, i això representava com anul·lació de les reunions de més de 250 persones, restringir el transport públic, fer fumigacions suposadament al transport públic, allí també tancar centres educatius i els funcionaris també de teletreball, però es va veure que la corba anava pujant i que això era imparable. Es va decretar l'estado d'excepció, que es diu aquí a Equador, i va ser quan vam començar la quarantena així més oficial. I en la meva ciutat, a Quito, a la capital, el que va passar és que l'alcalde va creure que no eren mesures prou dures. A més de les mesures estatals, es van fer moltes més restriccions. No podem sortir certs dies, depèn de com acaba la nostra matrícula, que hi ha restriccions del DNI. També depèn de com acaba la cèdula d'identitat, doncs pots sortir uns dies o pots sortir uns altres a comprar. Llavors, per exemple, a casa nostra només podem sortir els divendres a comprar als supermercats o a les farmàcies. A més, aquí s'ha sumat el que es diu el toque de queda, que vol dir que està prohibidíssim estar al carrer. Cada dia, a partir de les 2 del migdia, ja ningú pot estar al carrer. A nivell llatinoamericà, crec que és molt important que es tingui en compte que és el continent més desigual del món i que en aquest cas estem parlant de percentatges de treball informal altíssims, o sigui, gairebé més del 50% de la població que viu al dia. Un dels xocs més importants era, vale, ens dieu que anem a casa, però és que hi ha gent que no té estalvis, hi ha gent que necessita sortir al carrer cada dia a vendre per poder sobreviure, simplement. Hem de tenir en compte que Equador també és molt divers. Una de les preocupacions més grans, quan el virus comenci a entrar a comunitats aïllades, s'està preparant perquè aquelles poblacions indígenes que són úniques al món, al final. O sigui, ja estem parlant de poblacions petites però que són úniques. Si estem preparats també per socórrer si hi ha casos allí aïllats. O sigui, realment és complexa i potser no s'està pensant en tots els vèrtexs que té aquesta malaltia.